Hola, soc Joan Ramon Riera, el regidor d'Infància, Joventut i Persones Grans i soc el regidor ponent de l'estratègia municipal contra la soledat no desitjada. Barcelona és una de les primeres ciutats d'Europa i del món que ha posat en l'agenda social i política la soledat com un problema social a superar. L'estratègia contra la soledat no desitjada sobretot es fonamenta amb tres pilars. Un primer pilar de difusió i coneixement del fenomen. Un segon pilar de creació de serveis i programes des del propi Ajuntament de Barcelona per lluitar contra el fenomen de la soledat no desitjada. I un tercer pilar que és el treball comunitari, el treball amb els barris, amb les entitats, amb totes aquelles persones voluntàries que ens ajuden des de les entitats a fer barri, a crear xarxa, a crear socialització i a no deixar ningú arraconat en cap racó de la ciutat de Barcelona. És per això que és molt important a l'hora de desenvolupar l'estratègia una certa concertació social, és a dir, que anem tots, compartim un diagnosi de quina és la situació versus la soledat i l'aïllament social i tots, Ajuntament i ciutat, amb les entitats, amb els voluntaris, treballem plegats contra aquesta lacra que afecta sobretot les ciutats occidentals. És per això que ja al juliol del 2021 vam dur a aprovació la mesura de govern de l'estratègia contra la soledat i que ens ha permès tirar endavant un primer pla d'accions que anava del 21 al 24 i que avui ja es troba en l'equador de la seva execució. Ja portem més del 60% d'accions desenvolupades i d'accions executades. Per construir l'estratègia i poder-la executar també hem comptat amb la col·laboració d'experts nacionals i internacionals i vam organitzar unes jornades internacionals contra la soledat a la Universitat Pompeu Fabra el passat mes de novembre, que ens va servir també per estar situats en el mapa i saber en quina situació està Barcelona respecte a la resta de ciutats del món. I en aquest sentit hem publicat guies, hem publicat algun llibre en col·laboració al Consell Assessor contra la soledat, que vam constituir en el si també de l'Ajuntament de Barcelona. Hem tirat endavant accions de carrer, vam muntar una actuació a la plaça Universitat que era una mena d'autodiagnosi perquè la gent se n'adonés de la seva realitat, del seu grau de socialització respecte a la resta de la comunitat, entre diverses altres coses. També hem engegat diverses actuacions de caràcter intergeneracional. Un dels descobriments, jo crec, molt destacables que hem fet durant aquests mesos ha estat que el fenomen de la soledat no desitjada és un fenomen intergeneracional, que afecta des d'infants fins a persones grans i que es manifesta o apareix per canvis vitals. Ja pot ser un cas de bullying, per exemple, o una situació de viudetat, o un divorci, o un canvi de feina, o una migració. Per tant, hem de ser capaços de mirar aquest fenomen amb gran angular i a partir d'aquí anar construint accions. I poso algun exemple de les accions desenvolupades. Per exemple, un petit programa d'adopció d'animals de companyia o la publicació de la guia contra la soledat dirigida a professionals que treballen amb la joventut o el joc Antídots, que és un petit joc de cartes pedagògic perquè els infants coneguin aquest fenomen i el puguin detectar. Així com també en matèria de gent gran voldria subratllar l'actuació, el desenvolupament d'una nova APP que es diu Barcelona més 65 i que és senzillament una APP que ens ha de donar un cop de mà, un petit passet endavant en la lluita contra la bretxa digital. Es tracta de posar els serveis municipals i la ciutat a l'abast del telèfon mòbil de les persones grans amb un entorn profundament amigable, amb un entorn de navegació absolutament intuïtiu i que permet que persones sense capacitació digital puguin fer servir aquesta APP. Ambicionem
que el 2030 la soledat sigui un fenomen del passat, de manera que les relacions socials i les relacions comunitàries en el si de la ciutat siguin molt més intenses i tupides a partir del 2030 i l'execució dels diferents plans d'accions, després el del 24 fins al 30, que vindrà, i esperem que sigui un èxit i que ens dugui a una ciutat molt més socialitzada.